Mira, avui és un gran dia. Jo m'he llevat cagant-me a sobre, em fa mal al cul per al kebab d'ahir. Tinc una mica mal de cap, també. Volíem anar a veure el Palau Imperial Otomà, el Palau Topkapi, que és aquest que tenim aquí al costat amb les muralles. Intentàvem entrar, hem estat empanats i ens han vengut un puto tour. Anem amb el cap pensant que estem encara als Bàltics, els Balcans, que ja ens tractaven bé, perquè la gent és així, o sigui, sense res canvi, i aquí no. Aquí si et venen a dir alguna cosa és perquè volen alguna canvi. Sí, o sigui, ens han colat un tour. Anàvem empanadíssims, ens han volgut vendre l'entrada al Palau i no era el lloc així oficial, sinó era un puto tour. Tour privat, sí. Un tour privat i ara he d'anar amb aquesta merda aquí sobre, saps? Estic una mica emprenyat. Veure la podrem veure igual, sí, que no és ben bé una estafa del tot. No. Però, clar, nosaltres Hem hagut de pagar. Hem hagut de pagar més. Per anar amb aquesta merda, anar seguint aquests tios. El paraigües. Cago en ser puta mare. Amb putes ovelles. Cago en Déu. Almenys ja ens saltem la cua. Això sí, perquè anem amb un tour. No estic tan segur, però... Quan estiguem a dins i tal, el que sigui, és que em faré la boira, Jo no vull anar seguint aquesta penya tot el rato. Molt bé, hem entrat al Palau. Quan els otomans van arribar aquí, a la ciutat, doncs Mehmed, que és el sultà que la va conquerir, doncs va convertir aquesta ciutat, Constantinoble, en la capital de l'imperi otomà i, per tant, va fer erigir el Palau Imperial per residir ell i la seva família. Es divideix en diferents estadis, en diferents patis. El primer, on estem ara, que hem entrat, és el jardí públic, tot aquest jardí d'aquí. I els putos paraigües que estem seguint. Aquí és un lloc públic on podia entrar tothom i on es feien cerimònies i coses d'aquestes. Hi ha dos llocs principals més, el que seria més privat, que estava reservat pel sultà i per al govern del sultà, que és el divan, que se'n diu, el govern del sultà, que està conformat per els visirs, que són com els ministres. Ministres que aconsellaven de diferents coses i portant el govern de l'imperi, tant d'administració, com justícia, com de militar, com d'economia, tot això, eren els ministres que tenia el sultà. I els reunien a la segona part, que és més privada. I llavors a la tercera, que és encara més privada pel sultà, és la part de l'harem. Perquè en l'imperi otomà els sultans tenien un harem. I què vol dir això? Això és com la part íntima del sultà i allà hi havia totes les concubines i tota la família del sultà vivia allà, era com la residència i el lloc molt més privat d'aquest palau. Les concubines no deixen de ser prostitutes, però per dir-ho d'una forma més agradable, exacte. Clar, perquè en general els sultans no es casaven oficialment, sinó tenien tota una sèrie de serventes i concubines al seu servei, que es dedicaven a això, a seguir d'alguna forma... S'encarregaven que el sultà tingués descendència, bàsicament. I tot es trobava, això, en el mateix palau. Bueno... Ja som lliures. Ja ens hem desfet del puto guia. Al final només servia per saltar-se cues i ja està. Sí. Vull dir, no és guia turguer ni nada. No. No sé tan estafa com ens pensàvem. Sí, però... Tot i així. El pròxim cop ens haurem de connectar les ments una mica. No, però, clar, el Palau Imperial és molt complex. És un edifici molt complex perquè, com he dit abans, servia per moltes coses diferents i té diversos patis. I ara hem entrat a un altre recinte que està al costat, que és l'harem. I una cosa curiosa que hi ha de l'harem, que és que, clar, tenia vigilància. Aquest palau està molt ben vigilat, hi havia molta seguretat. I també aquí dins del palau hi havia l'escola dels geníssers, que els geníssers no deixen de ser com l'exèrcit privat dels otomans, dels sultans. És com la guàrdia pretoriana dels romans, dels emperadors romans, doncs els sultans tenien els geníssers, que eren com uns soldats professionals molt lleials a càrrec seu. Doncs aquí, en l'harem, també tenien seguretat, però aquesta seguretat la conformaven eunucs. Jo crec que no fa falta dir el per què eren eunucs aquesta seguretat. Perquè el sultà es volia assegurar que... Que la descendència fos seva. Que la descendència, exacte, fos només seva, única.
Aquí es devia sentar el sultà, no? Aquí es devia estirar... Aquí estava com un panxo i deia el raïm. La xixa. No, això era el dormitori, Bueno, també. Las pocas estructuras que ha conservado la forma original del siglo XVI, relativamente intacta por las modificaciones. Cuando mira los postes de dormitorios, notará ganchos. Los soldados usaban estos ganchos para colgar su ropa de cama cuando no estaban en uso. Su reunión en la sala de narguiles para fumar tabaco es un buen ejemplo de cómo socializaban y disfrutaban de las actividades de ocio. Els dormitoris de les prostis, no? O què és? Són els dormitoris de les concubines, sí. Vaig dient tot el rato concubines, saps? Mai he dit tantes cops concubines en un dia. És que no sé si és ben bé el mateix una concubina que una prostituta. Jo crec que sí. Doncs jo crec que una prostituta era a servei de tothom. I una concubina era només pel rei. Pel rei. I clar, eren les dones del rei. Clar, i prostituta només és servei sexual i potser concubina és cuidar-se, potser d'higiene, potser el banya, potser fa coses més. Jo crec que sí. Dona, però moltes dones. Dona de companyia, se'ls deia. I aquests... vale, ja sé què són aquests. Aquests són els eunucs. Sí. Aquest si li toques per sota la faldilla. Però què fa aquí dins? Hauria d'estar fora, no? Per lo que ens deia l'àudio aquí, no podien entrar dins. Què puta que t'has colat, tio? Ai, si et pilla el soltà. A més, està amb la mà sospitosa, I mirant fixament cap allà, cap al dormitori. Tu, tio, deixa-les dormir tranquils, no? Just i carn de mitja por. L'han posat, Se observaban enfermedades. Hi havia alguna serventa, alguna dona de companyia que era com la que presidia l'harem. La matriarca. La matriarca, la gran, com ha dit, Abdul Hamid, com ha dit, que s'encarregava d'això una mica també, de controlar les noies, aviam quines eren millors pel sultà, quines li agradarien més, no? Està tot molt controlat, Sí. Sí, hòstia. És com tenir una empresa només per fer fills. Exacte. Aquest sultà vivia molt bé. Aquí és la zona de fumar. La xixa segon. Sí. Hòstia, com vivia el sultà, Mare meva, que disfruton. O sigui, no sé ni com van estar més de dues jerarquies fent política i això. Exacte. Més de 2 generacions fent política. El primer, que era una mica més fiestero, ja va deixar estar. Ja va dir, prou de política. Que collons, hem de fer política aquí. Hòstia. La banyera del senyor sultan. Sí, aquí té el bany turc, no? Sí. Són els banys, que és el hammam, que se'n diu. Aquí per rentar-se... Sí, això deu ser la dutxa. Exacte. Això crec que és el hammam, que té aquests forats per sota per fer. Que li devien ficar calor Sí, exacte. i tot això era com una sauna. I això es devia omplir i devia sortir el fum per dalt, no? Devia estar ple de vapor i... Sí. I ara... Què? Home, aviam. És anar veient habitacions amb sofàs, Sí. És desaprofitament de sofàs. Mira aquí Llegir el Coran. la zona de lectura. Llegir el Coran, no llegien res més. Només llegint el Coran. El Coran tot el rato. Ui, aquí hi ha alguna important, la gent li fa moltes fotos. Aviam. Un lloc de xixes. Sí, a tots els llocs hi ha d'haver-hi aquest. Un senyor fent la xixa. Sí. Estan vigilant, des d'allà dalt. Ui! Aquest tio que hem vist per allà dins fica en un cartell que era el jefe dels eunucos. El jefe dels eunucs negres. Per què eunucs negres? Els anaven a agafar d'Àfrica i els entrenaven per estar aquí dintre l'harem.
Sí, per controlar l'harem. Controlar l'harem, sí. Però clar, un requeriment era que... Sí, tallar-te els os. Dubto que els hi demanessin gaire permís per fer-ho. No sé, potser... Ja que era nano, t'ha tocat. Amb un... T'ha tocat quedar-te sense os. Penso-ho, amb 3 navalles o què? Aquestes navalles, sí. Una per cada ou. Tenia 3 ous, si normal que li tallessin. Hòstia, està pensant, està reflexionant el tio. Quin dels gossos d'aquí a la corte s'ha menjat els meus ous? Mira'ls, els he trobat. Hòstia. Ens trobem ara al passadís de les concubines. Aquí? Aquí. Això d'aquí. Això què és? I era un passadís que feien servir per anar al menjar del sultan d'una punta a l'altra del palau. Transportant menjar al sultà? Sí, per aquí. I això, les concubines eren com les dones de la casa, que no eren només prostitutes, sinó que tenien un més rol que la de criar. És que tothom, quan s'imagina l'harem, pensa només una zona de sexe i es va així d'orgies. Però no, l'harem era... L'harem sí que hi té aquesta part, però té l'altra part que és cuidar-se'n de tots els serveis, no?, del palau. Sí, o sigui, jo crec que la paraula harem és un lloc amb moltes dones o homes, si és el cas d'una dona. Sí. O sigui, és com moltes dones per un home. Clar, això és un harem. Que el servei. El servei, sí. Però no només sexual, sinó de moltes coses, del dia a dia, no? Exacte. Clar. Sí, feien una mica de tot. Són les que cuidaven de cuidar el sultan i el palau. Sí, sí. No deixa de ser, clar, superpatriarcal, això de ficar del tio i que tingui tot el servei, tota aquesta sèrie de dones que també eren triades minuciosament, saps? A dia d'avui hi ha, no sé, no entenc gaire d'aquest tema, però hi ha religions que permeten estar casat amb més d'una dona. Tots els reis àrabs d'allà d'Aràbia i de tot això segur que tenen harems encara. Segur. Imagina't. Encara estem dins de l'harem, i no deixen fumar. Però si fumaven com uns cabrons, que estiguem en un lloc de culte del tabaco I no es pugui fumar. i que nosaltres no puguem fumar. Quina merda és aquesta? O sigui, està ple de sales per fumar xixa I nosaltres no ens podem fer un cigarret. i ara actualment ja no es pot fumar. Sí. És el lloc més indicat per fumar, justament. Estava ple d'estris per fumar, xixes gegants. És curiós perquè el palau otomà aquest és diferent dels palaus europeus. O sigui, els palaus europeus són tot sales enormes. I aquí són tot habitacions molt petitetes. Molt petites. Però tot arreu, vull dir, són com moltes habitacions, molt petites un al costat de l'altre, pum, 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 habitació, habitació. No són grans sales. Sí, jo crec que és per aquest sentit d'intimitat, no? Entenc que sí, però totes aquestes saletes, no sé, o no hi ha un gran menjador, per exemple, o un gran... No hi ha una gran sala, no l'hem vist encara. O sigui, a Europa els fem els palaus com a exagerat i a veure qui té els collons més grossos. I aquí en canvi no. Aquí és al contrari. Clar, exacte. Però mira aquesta. Sí, però no és gran. No és gran, però està ben pintada. Sí, és maca, aquesta sí. Aquesta és guai. Totes les sales del Palau Otomà tenen un sofà i això aquí al mig per fumar. Totes, Els encanta. I en un palau europeu això seria 4 vegades això. Seria enorme. Sí. Perquè aquest palau és gran. Sí, és gran. És molt diferent, perquè els altres són com palaus, amb això, amb les sales grans que has dit, i aquest és com molt reservat per... La majoria de l'espai són jardins. Sí, això és veritat. És jardí. O sigui, és com un espai de meditació més que un palau, és com un lloc per retirar-se. Sí. Tu tens les teves petites saletes, vas a la sala de la concubina, ara vas a la no sé què, ara vas a la de... Vaig a fer uns banys i i vas fent. És per la mare del sultà, aquests banys. Collons, doncs amb la mare del sultà, tu. 10 de banys, no? Sí. Ojo la mare del sultà, Pim-pam, la piqueta per netejar-se les aixelles. Aquesta és la sala només per netejar-se les aixelles. No, aquí es banya, Sí. Hòstia, Déu-n'hi-do. Clar.
I allà perquè sortia el fum, Els eunucs negres, allà fora, uns dies veien sortir el fum i deien hòstia, ja s'està fotent al bany, És el 5è del dia. On es banya més carrers, anaven a dir. Devia sortir una fumarela entre els banys i el fumar xixa que es creava tot un núvol per sobre del palau. Ara sí. Clar, i el hammam de la seva mare es podria dir Imam Hammam, no? Maimam Hammam. Maimam Hammam. Maimam Hammam. Home, sí. Per banyar-se... La seva mare no es queda curta. No. El que no entenc és per què el sultà necessita tantes aixetes. I aquí n'hi ha una. I aquí n'hi ha una altra. Allà n'hi ha una altra. Allà una altra. I aquí dins una altra. I aquí n'hi ha una altra. Hi ha moltes aixetes. Cada aixeta era per una part del cos diferent. Exacte. Com has dit? Aquesta és la sala imperial. On el sultà es feia notar. Sí. Home, aquesta es nota que és més guapa, que és el lloc on es ficava el sultà. Pedazo sala, tio. Hola! Jo, menjat així... Home, vivia bé el sultà. Em conformaria. Sí. Pots fer un llamp de barbacoa aquí, nano? Sí. Hòstia santa, tio. Aviam què tenim aquí. A bird's hair from the Prophet Muhammad. O sigui, allà, un cabell de Mahoma. No? Com saben que és de Mahoma, allò? Ho trobem en el quart jardí. Hi ha 4 jardins, el públic, el que és una mica més privat per als visirs i el sultà, el que és el harem privadíssim pel sultà i la seva família i les seves servetes, i aquest quart que és com un mirador. I mireu. I la veritat és que es pot mirar, Sí, té vistes. Allà podem veure el barri de Gàlata. Allà és on ficaven, on hi havia un cantó de la cadena, una puta de la cadena d'aquí fins aquí, per protegir el port. Clar, i tenien vistes a tot el Bòsfor i a tot el port, els sultans des d'aquí. Des d'aquí i des d'allà també. Allà també hi ha més miradors. O sigui, tot això és un mirador a tota la part del Bòsfor i a tota la ciutat, L'estret del Bòsfor ve d'allà, allà hi ha el Mar Negre, ve d'aquí, allà entra una mica, que això és la Banya d'Or, i cap allà se'n va, doncs, s'acabaria anant cap al mar Mediterrani. I els sultans vigilaven tota la ruta comercial, L'estret separa Europa d'Àsia, ara ens trobem a Europa, si travessem aquest estret i anem cap allà, anem a Àsia, entrem al continent asiàtic. Després de 4 hores aquí dintre, marxem ja. Sí, marxarem del Palau Imperial. Home, està molt xulo, és molt guai. És una bona visita. Vigileu les estafes. Que no us venguin un tour així d'estranquis, sinó aneu directament al Palau, a l'entrada del Palau, i allà compreu l'entrada. No com nosaltres, que ens han intentat vendre l'entrada, pensaven que era l'entrada de veritat i era un tour. Si us venen i us diuen teniu entrada no sé què, un lloc que és com una taquilla al principi, no ho feu ni puto cas. No és el lloc, és fals. I dit això ja vaig a peixar. Molt bé.
Doncs realment la visita val la pena. La part més guai és l'harem, perquè és la part com privada, on hi ha la sala imperial i tots els banys i tot això és la més interessant. Sí, literalment, de 4 hores que hem estat aquí dintre, potser 3 les hem estat allà. Però és que, clar, és que és és que és gegant aquest palau. És que 4 jardins, no sé quants edificis. Hi ha un lloc on hi ha relíquies musulmanes, no? Que hi ha una petjada de Mahoma, hi ha un pèl de la barba de Mahoma, hi ha espases dels primers califes, no sé què. Llavors hi ha el tresor imperial, la cuina, la no sé què... Bueno, és que és gegant. No ho hem vist tots nosaltres. No, ni de conya, ni de conya. Sí, està entrant, mira, una de penya, això és l'entrada. S'acumula bastanta gent a dins. Sí, però tot i l'únic lloc que hem notat una mica gobi va ser allà a les relíquies musulmanes i hem marxat. No, ha estat realment bé. Això sí, és que clar, no te l'acabes, impossible, perquè et canses al final. És que arriba fins tot allò a la part de l'harem. Mira quantes xemeneies hi ha, Totes aquestes xemeneies... Tots són banys, Clar. Banys, xixes... Sí. Aquí és on es crea tot el clima del món, tots els núvols es formen aquí. O sigui, hem entrat aquí... A les 12, 12 i pico. Més o menys, i ara ja són quarts de 4. Sí, 3 quarts de 4. Sí, que... Imagineu-vos. Ens toca dinar, que tenim una ganarda. Sí. Menjar una miqueta i cap al basar i potser a la part més nord de la ciutat. Ens anirem a demanar un kebab en un lloc que ho fan un kebab bo, però mireu quina cua. Portem 20 minuts aquí esperant pel kebab. És aquí al davant i aquí pots estar menjant el kebab, aquí. I és potser el 5è kebab que ens fotem aquí a Turquia, aviam si és el millor. Ens en vam fotre un per sopar molt bo, el segon dia. Sí. A veure si el supera. De moment és el millor aquell. Que tenim el kebab, una mica de jalapeños i el kebab. És bo, Mira que només portes tomàquet, ceba i carn. Però el pa de pizza està tremendo. Kebab, approve. Som a dins del Gran Bazar. Esperàvem alguna més tradicional, amb botiquetes més locals, i és com tot, molt superturístic i massa res per comprar, que diguis que necessitis, no? Perquè jo ara no vinc a buscar cap cadeneta d'or, ni cap bolso, ni cap perfum. Però ens hem de perdre a veure si hi ha algun lloc interessant. Sí, perquè és molt gran, el Gran Bazar, està ple de carrerons i tot. És joies... Mira, aquí hi ha un antiquari, almenys. Tot de tasses per fer cafè. L'única botiga interessant que he vist. Barcelona. A la Madrid. No puede ser eso. Visca el Barça. Totes les botigues, però, d'espècies que trobes en zones turístiques, tot és un robo. Et cobren moltíssim. Tot el que és això d'espècies, tu penses, oh, que xulo, moltes espècies, però van caríssimes. Totes aquestes botigues, tant les de delícies turques com les d'espècies que trobes per zones turístiques, et cobren una millonada. Botigues d'escacs, mira. Això és més curiós, ja. O jocs amb els templaris o amb els otomans. Del Senyor dels Anells i de romans. Gran Bazar, una cosa molt modernitzada, Sí. Doncs ara aquí Turquia és un país totalment comercial i capitalista, es nota molt. I des que es va reclamar la República de Turquia el 1923, l'Estat va separar la religió de la política, es va separar l'Estat de la religió. L'Estat modern es va crear. Tot i això, abans, en l'Imperi Otomà, la llei que seguia l'Estat era la Xària, la llei islàmica. Tenien la llei islàmica i després tenien el Canun, que és la llei més per les coses del dia a dia. Què passa? Aquí a l'Imperi Otomà hi havia molta diversitat de religions. Era un imperi tan gran, hi havia cristians, hi havia jueus, hi havia catòlics no tants, però hi havia ortodoxos, sobretot, llavors els musulmans. Per tant, els musulmans seguien la Xaria i les altres religions tenien com comunitats, totes, que se'n diuen millets, que tenien tots el seu sistema autònom.
Sí, tu si eres cristià seguies el millet, la comunitat, que vol dir, no deixa de ser un grup religiós o comunitat religiosa, significa millet, en turc, i seguint aquest sistema de millets, més la xaria pels musulmans, i llavors tots dins de les lleis del Canun. Les va fer amb Mehmed II el Conqueridor i després en Suleiman el Magnífic les va com millorar, aquestes lleis. Però ara ja, des del segle XX, que això ha canviat totalment perquè hi ha la Constitució de la República de Turquia i això ja és completament, ja fa més de 100 anys que això és supermodern i ja no és un estat islàmic així 100%. El 99% de la població de Turquia és musulmana, més o menys, però no se segueix així, la xària no dicta tot, com ho fan, per exemple, a Afganistan o aquests països més estrictes. Aquí no, aquí és totalment modernitzat. Doncs això, clar, l'Imperi Otomà va estar aquí, a Istanbul, des de que ho va conquerir en Mehmed II el Conqueridor, el 1453, fins al segle XX, fins després de la Primera Guerra Mundial. Què va passar? L'Imperi Otomà es va ficar a la Primera Guerra Mundial, es va aliar amb Alemanya i amb Àustria, van perdre la guerra, les tropes aliades van ocupar Turquia. Llavors, va haver una guerra nacional d'independència turca, que la va liderar en Mustafa Kemal Atatürk, va guanyar la guerra, l'Atatürk i els nacionalistes turcs, i es va fundar la República de Turquia, el 1923. Clar, i l'Atatürk doncs, es considera el pare dels turcs. Atatürk és un títol que li van donar després, que significa Atatürk és pare dels turcs. L'Atatürk què va fer? No només va fundar la república, sinó va crear un estat totalment modern, va separar la religió de l'estat, va canviar la capital d'Istanbul a Ankara, perquè Istanbul està com molt influenciada encara per l'antiga aristocràcia otomana i tenia bastantes influències estrangeres, i en canvi Ankara era com més... no està tan influenciada per això, i era més controlable, a més que està més al centre d'Anatòlia, de Turquia. Per tant, per això es va canviar la capital, perquè en realitat Istanbul és la ciutat més gran però de Turquia, però per una gran diferència. És el centre econòmic i comercial, això sí, de Turquia, però no és la capital.